Bon dia a tothom! Vaig arribar ahir, eh? I vaig venir corrent cap al parvulari de Sant Ramon. El quin parvulari aneu vosaltres? El de Sant Ramon, eh, que sí? Doncs mira, és el sisè. Castanya, és el sisè. Oh, Maria, vent-te que ventaràs. I les castanyes torra que es torraran, eh? Oh, n'ha quedat alguna. Però ara ja veig el que ha passat. Els cargols s'han emportat les castanyes. Ai, què farem? Que viurà els passos de soldats.